Joan Sabater seguirà com a subdelegat del govern espanyol a Tarragona i amb ell abordem avui qüestions d'actualitat a l'espai de l'entrevista. Benvingut a Canal Terres de l'Ebre, subdelegat. Gràcies, bon dia. Repetirà en el càrrec davant aquesta nova legislatura. Quin balanç fa d'aquesta experiència i quins reptes aborda, quins reptes es posa? Bé, el balanç és positiu. Ha estat un període d'un govern que una bona part del temps ha estat en funcions, fruit de la convocatòria d'eleccions per a l'abril passat ja, i per tant tot això ha afegit dificultats. El fet d'haver de funcionar en un govern prorrogat, una qüestió general a tot Espanya, ha generat una certa dificultat, però malgrat això hem pogut fer moltes coses, hem pogut actuar sobretot en allò que són matèries que són competència de l'Estat. Voldria remarcar les actuacions que hem fet en costes i al Delta de l'Ebre, per exemple, iniciant el camí de guarda a la Badia dels Alfacs, actuant a l'illa de Buda. És un tema que necessitarà moltíssimes més actuacions i recursos, però tot i pressupost prorrogat i un govern en funcions hem anat fent actuacions o altres actuacions en matèries viàries. Per exemple, s'ha acabat el trap del corredor mediterrani entre Vandellòs i el Camp de Tarragona, o la gratuïtat de les autopistes, de l'autopista AP7 i entre el tram entre Alcanar, en el que ens afecta a nosaltres, i en Vila-seca pràcticament en no renovar la concessió, que era una reivindicació de molts anys. Això, entre altres coses, i de que ens afecta a les Terres de l'Ebre. Hem començat amb el túnel del Coll de l'Illa, a l'A27, que connecta la Conca de Barberà i el Pla de Lleida amb el Port de Tarragona. Estem avançant en les obres del tercer fil ferroviari per a connectar els polígons de Tarragona amb l'ample europeu, amb tots els corredors europeus, fins a Bucarest i fins a Estocolm. Déu-n'hi-do les coses que hem anat fent, més enllà de moltes altres que en podríem dir-ne petites, com és també, i no són petites, de fet, atendre tot el que són les necessitats derivades de les excepcionalitats meteorològiques que hem tingut també al territori. Per tant, moltes coses, reptes. Avançar en matèria d'infraestructura, de medi ambient, en definitiva, continuar endavant amb tots aquests reptes i, sobretot, participar de l'impuls a l'economia, que és, d'alguna manera, l'objectiu fonamental. Parlava d'actuacions al Delta. Han vist el temporal Glòria, que ha acabat d'evidenciar la fragilitat que hi ha a tota la costa ebrenca. També han vist com fa uns dies, en un altre episodi de vents d'onatges, el trabucador es tornava a trencar. Quines actuacions seran prioritàries per al govern espanyol? Bé, el Delta de l'Ebre és una prioritat. Vaig explicar una prioritat per al govern d'Espanya, ho vaig explicar el dia que es va presentar el document de consens sobre el Delta de la taula de consens a Sant Jaume d'Enveja. El govern d'Espanya en matèria mediambiental té 3 àrees prioritàries, que són Doñana, el Mar Menor a Múrcia i el Delta de l'Ebre. Ja he dit que hem anat fent una sèrie d'actuacions i per suposat que en farem més, algunes per pal·liar els efectes de l'huracà Glòria i les altres inclemències meteorològiques i d'altres de fons. Vull recordar que el Ministeri, la vicepresidència per la transició ecològica, al capdavant del qual està la vicepresidenta Teresa Ribera, està elaborant un pla d'actuació al Delta de l'Ebre que recollirà una part important del que planteja la taula de consens, que es presentarà segurament a començaments d'estiu i que significarà un compromís d'inversió important, seguint la línia del que ja va fer el govern del president Rodríguez Zapatero, que va fer un volum d'inversió importantíssim a l'Ebre. Què és el que estem fent en aquest moment? Coses concretes, hi ha actuacions ja en marxa que s'han licitat i comencen ja per a pal·liar els efectes del temporal Glòria. Podríem dir que de sud a nord, començant pel trabucador precisament, el trabucador s'havia trencat amb el temporal Glòria. Cert que s'ha tornat a trencar perquè, clar, havien obert un tram estret, diguem-ne, de camí per poder accedir a les salines de la Trinitat i una nova llevantada ho ha malmès. Seguretat absoluta que el trabucador no es trencarà no la tindrem. Els que som d'aquí del territori sabem que això passa sovint a les llevantades. Unes llevantades que, fruit del canvi climàtic, potser sovintejaran més i, per tant, hem de ser conscients d'això. Ara bé, anem a fer una actuació important. Anem a restablir el trabucador, no amb una amplada com ara s'havia fet, d'uns pocs metres per poder passar els camions, sinó amb una amplada suficient, segons els trams, d'alguna manera restablir l'estat natural
del Trabucador i, per tant, aquí hi ha una actuació important i una inversió important. Vull dir que Costes invertirà costes de l'Estat al Delta de l'Ebre només per pal·liar els efectes del temporal al voltant de 2 milions d'euros, que és una quantitat important. Continuarem actuant a Buda, el temporal ens va agafar actuant allà, actuarem aportant sorra per a restablir la barra que separa el calaix gran, la llacuna interior de Buda, del mar, actuarem a la platja de la Marquesa i actuarem a l'Ampolla, a la zona de l'Arenal, que també és una de les zones més perjudicades perquè el temporal Glòria inicialment va vindre de nord-est i, per tant, va afectar sobretot al nord del Delta de l'Ebre. Per tant, això són actuacions, diguem-ne, que ja este mes de març s'iniciaran i algunes ja finalitzaran fins i tot, vull dir que s'executaran en aquest període, més enllà de les actuacions de fons que formen part d'aquest pla, d'aquesta previsió d'actuació al conjunt del Delta. La inacció precisament ha sigut també un dels problemes que hi ha al Delta. Pot avançar algun detall d'aquest pla que està previst que es presenti a l'estiu? A veure, estan fent tècnics, jo no conec això, però sí sé quina és la voluntat del Ministeri. En principi, és fer una actuació que no sigui agressiva i que alhora permeti protegir el Delta davant del procés de subsidència, d'enfonsament, davant de l'agressió dels temporals i de la pujada del nivell del mar fruit dels efectes del canvi climàtic. D'alguna manera, la posició del govern, que ja la ministra Teresa Rivera, que va ser secretària d'Estat en el govern de Rodríguez Zapatero, Cristina Narbona de ministra, ja van començar a fer, que és generar tota una zona de platja ampla amb dunes i amb vegetació natural que pugui servir d'alguna manera de fre a l'acció de les llevantades. Precisament ara, amb el temporal Glòria, hem observat que allà on la platja era àmplia hi havia una zona de dunes i de vegetació, per exemple, eucaliptus ha resistit prou bé, no s'ha trencat la línia de platja. En canvi, allà on era més feble hi ha hagut trencament. Per tant, anem a fer una actuació acord amb el que és una zona protegida, com és el Parc Natural del Delta, però prou important com per a impedir això. Per tant, ja dic, reforçar l'amplada de la platja. Si calgués, segurament, amb el temps, s'hauria de mirar fins a quin punt pot haver-hi o permutes o expropiacions de terres per a convertir en platja de les zones limítrofes. Tenim la finca de Bombita, que es va comprar, ho va fer precisament Teresa Rivera, sent secretària d'Estat. Hi ha 500 hectàrees que podrien permetre també permutar terres. Això s'haurà d'anar veient sobre el terreny, però és una forma d'actuar generant tota aquesta franja de protecció. La taula de consens parla de guanyar terreny al mar. Això és complex, però és una qüestió tècnica. Jo no soc enginyer de camins, canals i ports i, per tant, no n'hi entenc. Haurem de veure com compareix amb això, però sí que estem d'acord amb aquesta franja de platja de protecció. Després també hem de continuar el camí de guarda. He dit abans que hem començat amb 2,5 quilòmetres davant del poble nou del Delta, a la zona de la Torre de Sant Joan. És un projecte que també venia de l'època del govern de Rodríguez Zapatero, que havia estat totalment paralitzat i que hem reprès ara. 2,5 quilòmetres, és un tros petit, però tenim tot el projecte fet d'aquella època també per a tota la Badia dels Alfacs i hem de completar el projecte a tot el que és el perímetre del Delta. Un camí de guarda que vull recordar que és una via verda que va a 1,20 m d'alçada aproximadament. Està fet en pedra de base, però després en terra, en vegetació a la zona de mar, per tant, bastant sostenible, bastant adaptat a l'entorn i que significa també una protecció important, a part que és un element d'atracció turística, perquè és una via verda que permetrà, quan estigui fet completament, fer la circunvalació de tot el delta en bicicleta, caminant, etc. Aquestes són algunes de les actuacions més importants, més enllà de que caldrà estudiar accions concretes en cada zona, perquè el delta no està actuant a tot arreu de la mateixa manera. Vull recordar que en algunes zones, la majoria, està fent retrocedir la línia de terra al mar, està guanyant terreny, però en canvi, per exemple, al nord, a la Badia del Fangar, s'està terraplenant, perquè els sediments que el riu aporta, com que desemboca en direcció nord, està terraplenant aquesta badia i allí potser s'haurà de dragar. Per tant, s'haurà d'adaptar-se a les circumstàncies concretes de cada espai del delta. S'ha avançat en el consens de que és necessari al delta, tot i així segueixen havent diferents visions de com actuar. Hi ha qui qüestiona les aportacions de sorra, per exemple, que s'estan fent a l'illa de Buda. Sí, a veure, això tampoc, tot i que és un tema molt tècnic, segurament no és una ciència exacta, ja dic, jo no en soc expert en el tema, però clar, si l'alternativa a posar-hi sorra és fer un mur de contenció tipus pòlder, no en som partidaris. Al Delta de l'Ebre no l'hem de protegir amb muralles. Hem de fer actuacions que d'alguna manera siguin compatibles
amb el medi natural. És evident que també, i això el Ministeri ho vol evitar, se tracta de no fer actuacions que pràcticament cada any haguem de refer. O sigui, per això dic que el que intentarem és fer una franja ampla de moment hem de protegir de l'aigua salada i de la intrusió marina la llacuna, no? Per tant, això és una actuació d'emergència, no? Ja dic, a la llarga el que es tracta és de generar unes zones de platja prou àmplies, prou resistents com per a que el mar no pugui acabar trencant-ho i entrant cap a l'interior i inundant-ho d'aigua salada. Per tant, aquest és l'objectiu i això és el que intentarem fer. Ja dic, ara, si l'alternativa a posar-hi sorra és murs, no és la posició del Ministeri i que jo crec que la major part d'organitzacions ecologistes i mediambientalistes tampoc no comparteixen. Hi ha també el debat de fons i paral·lelament sobre els sediments i com es pot actuar al tram final del riu davant també la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i les hidroelèctriques. Cal abordar també converses amb la Confederació Hidrogràfica per una banda i les hidroelèctriques per l'altra banda. A veure, la manca de sediments al delta és un dels elements importants de la regressió del delta, no? Això és un tema, històricament el delta s'ha format perquè s'han aportat més sediments que no pas el que ha significat de retrocés la subsidència a l'enfonsament dels sediments ja depositats més l'erosió marina o del vent. És evident, per tant, que a partir de la construcció dels embassaments de Mequinensa, Riba-roja, a mitjans del segle XX, hi ha hagut una molt menor aportació de sediments i això ha estat un element fonamental per a la regressió, però no és l'únic. La pujada del nivell del mar, evidentment, té també és una causalitat, una responsabilitat, diguem-ne així, important. Quan als sediments, sense dubte, seria una solució, una part de la solució, segurament no tota, però important, i així diuen tots els experts, el poder aportar sediments. Per tant, si això s'aconsegueix i es pot fer bé, ara, simplement apunto, encara que de vegades, alguna vegada que ho he apuntat, m'han dit de tot, però apunto que és bastant complex. Això crec que no és un secret per a ningú. Són sediments que estan depositats al fons dels embassaments, aquests sediments s'haurien de remoure, i no és remoure'ls, sinó que després s'ha d'aconseguir que puguen baixar. O sigui, això no és fàcil, fa falta grans avingudes per desplaçar-los. Probablement s'hauria de fer en període d'estiatge, i en període d'estiatge és quan precisament no hi ha les grans avingudes. Vull dir, l'Ebre té zones molt planes, per tant, no és fàcil de cop transportar-los tot, excepte que es fes amb alguna mena de transport per camió, per carretera o amb tuberies, però tot això té una complexitat, a part d'una despesa molt important. Per tant, caldrà veure si tècnicament què és el que es pot fer. Alguna cosa s'haurà de fer i reconec, i així és, que l'aportació de sediments és absolutament imprescindible. Cap dubte sobre això. L'únic punt és que no és una cosa que es pugui fer d'avui per demà, sí que s'ha de començar a posar fil a l'agulla i veure com es pot garantir que els sediments que baixen per l'Ebre, no només els que han depositat, sinó els que es vagin baixant ja a partir d'ara, puguen no sedimentar-se als embassaments i puguen continuar aigües avall de l'Ebre. Enmig de la valoració dels danys del temporal Glòria també vam veure una compareixença de diferents alcaldes sobre les subvencions dels aiguats del 2018. Què respon el govern espanyol a la petició que fan els alcaldes? Perquè hi ha hagut també certa polèmica també amb la Generalitat. Respon que nosaltres hem fet la feina. Vull recordar que a la tardor del 18 hi va haver-hi una llevantada forta que va afectar molt especialment al País Valencià i de retruc va afectar sobretot al sud de les nostres comarques, bàsicament al Montsià, una bona part del Baix Ebre i puntualment alguns municipis de Terra Alta o de Ribera d'Ebre. Es va publicar un Real Decret per acord de Consell de Ministres establint una sèrie d'ajudes. Nosaltres vam demanar des del primer moment ja una valoració als ajuntaments i veure quins danys havien tingut que fossin subvencionables. Se va informar als ajuntaments de totes les opcions que tenien i hem tramitat totes aquestes ajudes. El govern d'Espanya ha valorat quines inversions eren subvencionables i quines no, per restablir sobretot camins municipals, etc. I en conseqüència d'això s'ha aprovat una aportació de gairebé 7 milions d'euros, 6.900.000 i pico mil, que s'han transferit al govern de la Generalitat perquè els faci arribar als ajuntaments. Recordar que a Catalunya qui té competències en matèria d'emergències és el govern de la Generalitat. Per tant, el govern d'Espanya
ha tramitat els expedients i hem passat els diners i també la informació al govern de la Generalitat perquè ho faci arribar als ajuntaments. Ara hi ha una polèmica que a nosaltres no ens afecta perquè dic que hem acabat el tràmit, hem posat els diners i els hem tramès. Qui ha de fer arribar això és el govern de la Generalitat. Jo no vull entrar en polèmiques, no? Vaig sortir amb una roda de premsa perquè estava dient que si se'ns havia demanat una reunió, que se'ns reptava que responguéssim, ja dic, ja hem respost. Hem fet tota la tramitació i hem passat els diners. I a partir d'aquí ja no podem fer res més, no? Vull dir, ara és el govern de la Generalitat qui, amb el millor criteri que crec que convenient, ho haurà de distribuir. Sé que hi ha malestar entre els ajuntaments per si s'entén que hi ha una visió massa restrictiva dels ajuts i tal. A mi m'agradaria que aquests gairebé 7 milions d'euros que venen a les nostres comarques arriben tots fins a l'últim cèntim als ajuntaments, perquè així ho ha fet el govern d'Espanya. Aquests 7 milions no surten d'una partida que hi havia allí que no se sabia què fer, sinó que és la suma de les propostes de despesa de cada un dels ajuntaments afectats, les que s'estimaven com a subvencionables. La suma de tot això pujava aquesta quantitat, que la va portar el govern d'Espanya, i ara està en mans del govern de la Generalitat. Per tant, jo entenc que és una negociació entre els ajuntaments i el govern de la Generalitat sobre com s'ha de valorar, quines despeses són subvencionables i quines no, però amb la voluntat que aquests diners arriben, si no haurien de tornar cap a Madrid. No té sentit això. S'han aportat perquè vagin als municipis per a resoldre tots els danys que van tindre. Són subvencions del 50%. Això vol dir que els danys valorats anaven al voltant dels 14 milions d'euros. En aquest sentit, des del govern de la Generalitat veiem l'altre dia des de Deltebre que plantejaven la possibilitat també de poder anomenar l'anomenada zona catastròfica, que té una altra denominació ara, però que s'ha quedat amb aquest nom. També des de la Generalitat aquesta possibilitat. Com xoca d'alguna manera amb la possibilitat del govern espanyol? Com canviaria si això entrés en vigor? No, tant de bo. Vull dir, si el govern de la Generalitat vol donar ajuts amb els seus propis recursos, que em sembla molt bé, endavant. Clar, és zona catastròfica, zona d'especial actuació, la denominació és el de menys, no? Això que es deia zona catastròfica és una figura que existia durant el franquisme, per tant fa més de 40 anys que ja no existeix, i era una tipificació d'ajudes per a quan hi havia alguna zona afectada per alguna excepció meteorològica, automàticament s'ha declarat la zona catastròfica i tenia dret a una sèrie d'ajuts. Avui en dia això ha canviat, jo crec que per a millor, en el sentit que davant d'una situació d'excepcionalitat el Consell de Ministres aprova una declaració que es diu de zona d'especial afectació per una emergència meteorològica i tal, però sobretot la diferència està en que no hi ha unes ajudes ja prèviament establertes, sinó que per a cada cas concret s'aproven unes ajudes específiques. Jo crec que això permet ser més efectius i més precisos. Això són ajudes que dona el govern d'Espanya. Els ajuntaments jo crec que encantats si els arriben ajudes des de Madrid i des de Barcelona, vull dir que i nosaltres no tenim cap problema competencial, ja dic, perquè fins i tot quan s'aproven les ajudes per part del govern d'Espanya les enviem al govern de la Generalitat perquè les repartisca. Però si el govern de la Generalitat vol declarar algun tipus de situació d'excepcionalitat i aportar-hi recursos, a mi em sembla perfecte. Vull dir que no hi haurà cap problema amb això. Les infraestructures són una altra de les assignatures pendents, especialment a les Terres de l'Ebre. Si parlem de trens, veiem fa uns dies una protesta a l'estació de l'Aldea demanant que es tornés a recuperar els euromets que hi havia. Es parla de la possibilitat també de bonificar els talgos. A hores d'ara, què hi ha sobre la taula? Podem parlar de millores del servei d'aquí unes setmanes. Quin és el marge de maniobra? Bé, d'entrada dic que la posada en marxa del tram del corredor mediterrani entre Vandellòs i la Secuita ha significat una millora de la infraestructura, doble via, connexió amb l'ample europeu i amb la via de l'AVE, i per tant això és una infraestructura que de cara a futur té enormes possibilitats. Haurem de veure també com l'ample europeu s'extén fins al port de Castelló, al llarg de tota la costa, i per tant hem d'anar millorant i construint aquest corredor mediterrani, que costarà anys, perquè en el futur haurà de ser una doble plataforma, 2 vies i 2 vies per viatgers i per mercaderies, i tot això encara no deixa de ser un gran projecte connectant, perquè és un projecte europeu connectant amb els grans corredors, ja dic, que arriben fins a Bucarest i en un ramal també que arriba fins a Dinamarca i després d'allí per mar fins a Estocolm. Per tant, estem formant part d'un gran projecte de futur. Una altra cosa és la immediatesa dels serveis. Vull recordar que la competència en rodalies i en regionals correspon al govern de la Generalitat de Catalunya. Això és una transferència que es va aconseguir de competències i de recursos, es va aconseguir amb el govern del president Montilla en el seu moment,
i, per tant, és la Generalitat qui ha de decidir quins serveis presta i finançar-los. Renfe, que és una empresa estatal, només és l'operador. És important que s'entengui això. O sigui, és com si diguéssim que qui contracta, en cas de transport per carretera, qui ha de contractar els autobusos és la Generalitat. Renfe és l'empresa dels autobusos, per entendre'ns. És qui posa el material, si li diu, escolta'm, jo vull un tren de mitja velocitat o d'alta velocitat entre Tortosa i Barcelona. Per tant, quan val això tant? Doncs aquí té els recursos i posa, vull dir que qui ha de decidir quins serveis posa és el govern de la Generalitat. Jo no entro a polemitzar amb el govern de la Generalitat entre administracions, però voldria que quedés clar, només els de llarg recorregut són competència de Renfe. En el cas de l'Euromed, que és el que parava feia uns 4 anys aproximadament a l'estació de l'Aldea i ara no para, és un servei que és de velocitat alta. És un servei que sobretot té la finalitat d'unir València amb Barcelona, parant a Castelló i a Tarragona, amb el mínim temps possible. S'ha d'entendre quin tipus de servei estem parlant. Va haver-hi una demanda de Terres de l'Ebre que l'Euromed parés aquí i en aquell moment es va negociar amb el govern de la Generalitat que va decidir subvencionar els bitllets que anaven a preu de regional per a que la gent pogués viatjar fins allà. Però això durava 4 anys. El govern de la Generalitat no ha demanat la renovació d'aquest conveni i, per tant, el conveni s'ha acabat. L'Euromed ha aconseguit, a més, poder connectar València amb Barcelona en menys temps, gairebé s'estalvia mitja hora, amb el pas pel nou tram del corredor. Per tant, ha sigut una millora substancial. Com a alternativa amb això, s'ha posat un Avant, que és un tren també de velocitat alta fins a 250 km per hora, que pot anar per l'ample de l'AVE, per l'ample internacional, i per tant és una millora. Em consta que Renfe està en condicions de poder-ne posar més. De moment, això ho està finançant Renfe, pendents que el govern de la Generalitat concrete. Renfe està en condicions de posar més abans si el govern de la Generalitat, que és qui té la responsabilitat i la competència, decideix posar aquest tipus de serveis. Per tant, això s'ha de negociar i li han d'encarregar a Renfe, li han de fer l'encàrrec de dir, escolta, posem aquests serveis aquí. Tant de bo tinguéssim més abans, com té Lleida, de connexió ràpida en Barcelona. I respecte als talgos, que són uns trens estos d'ací de llarg recorregut, que es faci una bonificació com s'havia fet amb l'AVE per a que tinguin cost de regionals, podríem dir-ne, i per tant que sigui més barat. Torno al mateix, és una competència del govern de la Generalitat. Si vol que este servei faci el servei de regional però amb més velocitat, és un problema de costos, i per tant jo sé que Renfe estan oberts precisament a negociar, i espero que en un termini breu tot això pugui anar millorant. Però voldria insistir en la millora de la infraestructura. Vull dir, cada vegada estem més ben connectats amb Europa i això és molt important. És molt important perquè té una repercussió econòmica gran. O sigui, el transport ferroviari segueix sent el transport per terra més sostenible des del punt de vista energètic i més sostenible econòmicament, més eficient econòmicament, és el més barat per tona transportada, i això és així a tot el món. Els Estats Units aquí ens porten una davantera important en l'ús del ferrocarril com a transport de mercaderies i per tant a Europa per això hi ha aquests grans projectes de corredors ferroviaris. Tot el que sigui anar avançant en aquesta direcció, i anem avançant més lentament del que voldríem, és cert, però anem avançant, és una base, una infraestructura clau per al creixement econòmic en un moment en què estem en un món globalitzat i que hem de ser competitius. I ja que no podem competir en salaris baixos en altres països, hem de competir en tecnologia, en tots sentits, també en la tecnologia del transport. Si ens traslladem a la carretera, des de l'1 de gener tenim la P7 gratuïta en tot aquest tram que passa per la demarcació. És hora de plantejar els 40 quilòmetres pendents que queden a la 7. Quin ha de ser el model de transport per carretera aquí a les Terres de l'Ebre i a la demarcació de Tarragona? Bé, el Ministeri no té presa una decisió sobre això, però ja vull recordar que està aprovat l'estudi de traçat de l'A7, que és l'autovia entre el nord de Castelló i l'Hospitalet de l'Infant. Ara, per exemple, el Ministeri està acabant el tram fins al riu de la Sénia, pràcticament, al nord de Castelló. Hi havia aprovada fins i tot la diagnosi d'impacte ambiental. La DIA, durant aquests anys del govern del Partit Popular, s'ha deixat caducar i ara s'ha de tornar a actualitzar. Té un cost menor que si s'hagués de fer de nou, però s'haurà d'actualitzar. Són 2 documents necessaris, estudi de traçat, que ja es va aprovar després d'un període d'exposició pública, d'atendre al·legacions, etc., i la diagnosi d'impacte ambiental.
I jo crec que seria una gran solució, però insisteixo, el Ministeri no té presa una posició, parlo més com a ebrenc, no? Vull dir, amb el desig que l'he defensat sempre, no? Que aquesta autovia, ho vaig fer en el seu moment ja com a alcalde de Tortosa i ho segueixo defensant ara, és important perquè no fa el mateix servei que la AP7, que alguns volen... Ara que l'autopista és gratuïta o pot ser un tercer carril, potser s'haurà de fer un tercer carril a l'autopista AP7, no dic que no, però la 7 té una gran virtut i és que a partir del Baix Ebre entra cap a l'interior per la plana del Montsià. És per això que, per exemple, municipis com la Sénia, la seva associació d'empresaris del moble, són uns grans defensors d'això, així m'ho han fet arribar, m'insisteixen, i estem treballant amb ells per intentar aconseguir això, com molts dels municipis de la plana del Montsià. De fet, la 7, ja en el seu origen, que era una carretera en principi autonòmica del govern de la Generalitat Valenciana, s'anomenava l'autovia de l'interior. Llavors es va fer una permuta i va passar a mans de l'Estat i la Nacional 340 al País Valencià va passar a gestionar-la a la Generalitat. Aquesta infraestructura viària tan important, que està en aquest cas gestionada per l'Estat, és la que ens falten aquí uns quilòmetres entre el nord de Castelló i l'Hospitalet de l'Infant i, per tant, tant de bo que poguéssim veure-ho acabat. Insisteixo, no obstant això, si algun dia s'ha de fer un tercer carril a l'AP7 és una altra qüestió, perquè no a tot arreu és paral·lela i, per tant, ja dic, cobreix la funció d'articular les comunicacions per l'interior. Joan Sabater, subdelegat del govern espanyol, són moltes les qüestions que tenim pendents. Sí, podríem parlar de moltes coses. Aquí, però ja se'ns ha esgotat el temps i ja properament ja el tornarem a convidar per posar fil a l'agulla a totes aquestes qüestions. Moltes gràcies per ser a l'entrevista. Gràcies a vostès.